Com cada any, la inauguració de la fira s'ha iniciat amb un pregó, aquest any realitzat per Radio Televisió Cardedeu. L'acte ha estat obert per la Mercè Jumany, la qual ha fet referència a tota la feina i esforços fets per organitzar la fira a l'hora d'animar el públic a organitzar més activitats pel poble. Després ha estat el torn del pregoner, que enguany ha estat Radio Televisió Cardedeu per la seva tasca realitzada des del voluntariat. El Parlament recitat per l'Anna Fernández i en Jordi Estorbó ha volgut recordar com haguessin fet ells la notícia en comptes de les noves generacions, incloent-hi una entrevista a la Mercè Jumany. La fira, a veure, explica'ns què és la fira. Jo sí que haig de vendre la fira. A veure, estem encantats que la gent del poble l'estimi i la gaudeixi i doncs, bueno, què t'haig de dir, que la treballem tot l'any amb moltes ganes i amb molta il·lusió. Per això que molt conscients de que ara mateix també estem fent tele i vosaltres també estem fent tele. Els pregoners han volgut acabar amb una imatge que passi a la història de Ràdio Televisió Cardedeu amb tot el públic de la plaça saludant a una càmera situada al terrat dels jutjats. Seguidament, ha estat el torn d'Enric Oliver, que ha parlat sobre la importància de Ràdio Televisió Cardedeu en la difusió d'activitats i notícies sobre el poble i, sobretot, la implicació de la fira en el turisme de la vila. L'acte s'ha donat per finalitzat amb l'encesa de la foguera i tres nadales interpretades per l'agrupament coral cardedeunca.